Vinga, comencem una nova edició dels Ipisàpiga amb la Gemma Palet, presentadora del programa. Molt bones, Gemma. Molt bones, Albert. Estem avui amb el Granedo Mutante, que ens fa riure, com sempre. Molt bones. L'Estefania Martínez, el Brian Caster. Hola. I tots vosaltres que ens acompanyeu avui al fons de la xarxa. Fons de la xarxa. Deixeu-me que saludi el Maxi, que va ser el meu càmera durant molt de temps a 8TV i avui ens ha vingut a veure. Un petó, Maxi, gràcies per estar sempre amb nosaltres. Al fons de la xarxa, què fem? Doncs comencem amb un pare que fa firmar a la seva filla petita un contracte acompanyat d'una samarreta que posa el següent: no tindré nòvio fins al 2041. Aquí tenim el pare, fa firmar el contracte a la nena, i aquesta pobra nena no s'espera, no?, que no podrà tenir parella fins l'any 2041. Això és molt de pare, no? No sé si vosaltres ho entereu així. Els pares sempre protegeixen molt amb cel aquests primers nuvis de les seves filles. Però jo crec que li va salir mal la cosa. Al final va ser que se va echar novio pronto. Pues sí, jo crec que sí. Estic calculando, 2041, ¿qué edad tendría la niña? Ya debe tener unos 20 y pico de años, 22. Hasta 22, 23 años no le deja tener novio, por contrato. Por contrato. Por contrato. Siempre se puede negociar a espaldas del padre. Yo creo que ese contrato desaparecerá porque con un par de lavados... Aquesta camiseta ja deja de tenir efecte. I dit això, seguim al fons de la xarxa trobant vídeos virals. Què més trobem? Sí, tenim un invent que complica coses o hàbits tan senzills com, per exemple, menjar patates fregides. I volem saber si creieu que és un invent que té sentit o no té sentit. Aquí tenim aquest home que menja patates amb una màquina o un invent que... A mi em sembla molt útil. És molt raro. De debò, i molt pràctic, perquè a mi sí m'agrada menjar patates mentre estic escrivint, però si menges patates et queden els dits pringosos. Ah, sí, oliosos. I oliosos, i els dits fan malbé després les tecles de l'ordinador. Per tant, em sembla un invent fantàstic per no pringar i per no espatllar l'ordinador. Sí, però... És un bon invent, però... El ruido que hace un aspirador mientras estás trabajando, yo creo que te desconcentra. También. Pues la Camelback, ¿no? Y es muy aparatoso, ¿no? Yo lo veo más aparatoso que práctico. Sí. ¿No os gusta, ¿eh? ¿Invento? No. ¿Preferís manchar el teclado del ordenador con los restos de patata frita? Sí. Pues yo no, yo lo compro. Para mí es un sí. Y pensa que estas que crec que son de seva. Sí. Estas son de seva. Son de las que dejan oloreta a la mà. Sí, sí, oloreta a dos o tres días. Ara anem a riure una mica amb riures inusuals. I és que una televisió francesa va convidar a unes persones que riuen d'una forma molt poc habitual. Vous êtes célibataire, c'est pas à cause de votre rire. J'espère pas. Non. Vols dir que això és... Joder, he vist corrals de gallines amb menys soroll, eh? Sí, era lo que iba a decir, que parece una granja. No se oye. Madre mía. Acaben rient tots. Acaben rient tots, però és que és impossible. Una cosa més contagiosa, Edu, tu que ets còmic, ho saps. Tu hauries de tenir sempre al teu show una d'aquestes persones. No, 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 al contrari. Al contrari, perquè aquestes comencen i no et deixen continuar i has de parar 5 o 10 minuts. Ah, sí? Clar, sí, sí, no, no, ho diem als còmics. Per un còmic això no és el millor. Al principi fa gràcia, però clar, s'encanen i va contagiant i al final tu t'has d'aturar i la gent està rient allà i... T'has trobat, eh? Sí, sí, sí. Comença una persona amb un riure contagiós i ja tot el que tu diguis no ho escolten perquè estan pendents de la persona. I clavant el show. I tu estàs allà esperant, bueno, ja se calmarà, ja se calmarà. I clar, et tallen el ritme. Com dice Brian, te roba el show. Que te roban totalmente el show i al final te sacan del escenario. Doncs jo no sé, jo estava veient el vídeo i m'estava rient. Segurament a casa la gent també li està passant el mateix, per mimetisme et rius. Sí, són riures contagiosos. Ara deixem aquests riures i anem a veure un noi que vol pujar a un ascensor, però passa el següent, i és que l'ascensor no s'arriba a aturar i continua pujant mentre ell intentava entrar. Aquí tenim un noi que surt de l'ascensor, ell vol entrar... Ui, no, no, no. I mira, sembla un ull viral, eh, Brian, això? No sabríem què acabaria passant, però... No ha traspassat de milagro, perquè este, nunca mejor dicho, iba directo al hoyo, eh? És que té efecte guillotina, ¿verdad? Acabaria esclafat, esclafadíssim. Esclafat o sense coll. Això passa per estar amb el telèfon tot el dia, a la mà, que no pots deixar ni per sortir de l'ascensor. És que és cert, és que va consultant l'Instagram, el WhatsApp o el que sigui, i es queda sense cap. Anava distret, anava distret. I acabem, doncs, amb una festa d'aniversari on passa el següent. Vull que veiem aquestes imatges, perquè no tenen desperdici.
És una baralla espectacular amb una festa d'aniversari de nens petits a sobre. És a dir, però no és actuada? No, és una baralla real. Els homes o dona mascota s'estan fotent, però... Sí, és Mickey Mouse contra un ninot, no? Sí, però s'estan dando bien, eh? Home, jo he vist això a la plaça Major de Madrid. A la plaça Major de Madrid? Sí, que estan allà, que bueno, hi ha uns senyors o senyores que van disfressats de Bob Esponja o d'algun personatge. S'han barallat. I et pots fer fotos amb ells. I llavors hi ha una mica de conflicte de competència. I hi ha algun vídeo per allà de Bob Esponja contra el Pato Donald. A leche limpia. Hay mucha competencia por las zonas, porque son de etnias gitanas rumanas y cada uno tiene su zona. Y cuando uno invade la zona del otro, suele haber estas cosas. Pues esto tú lo habrás visto alguna vez, que yo eres de Madrid. Yo he visto a Spiderman. Spiderman gordo. Que, sí, el gordo. Ese sí que lo he visto muchas veces por la Puerta del Sol. Muy bien. Doncs després d'això anem a una de les meves seccions favorites, em consta que també és una de les vostres seccions predilectes, que són les construccions absurdes. Gemma. Sisplau. Doncs sí, ens encanten aquestes construccions tan absurdes i surrealistes. I comencem amb un pal de l'electricitat que travessa literalment un habitatge a Sant Quirze del Vallès, a Barcelona. Això s'ha fet molt popular. Sí, això s'ha fet molt viral i molt popular. Però què va ser primer, el pal o el balcó? El pal, efectivament, i van construir adaptant aquest habitatge. A mi a Sant Quirze del Vallès en cau tothom bé, menys una persona. Ah, sí? La persona que pitjor en cau del món viu a Sant Quirze. Qui és? Però, no sé, no diré el nom. Comença per això, però no diré el nom. Però tothom que conec de Sant Quirze en cau molt bé. Ah, sí? Però hi ha una persona en concret que no et cau bé. Tant de bo fos la seva casa. Sí. Però no. Hay que saberlo ahora. Va, anem amb més construccions absurdes, que són molt bones avui. Anem amb un caixer automàtic per persones molt altes, o per gegants, més aviat. És que és això. Jo no hi arribo, aquí. És Spiderman, no? Ni tu ni ningú. És que com has arribat a caixer automàtic? Crec que el banc es diu Gasol. Vas tecleando sin saber què haces, no? Sí, no sé. Pots treure 50 euros com... Vaja, sí, molts apostes, més diners, no? Que vas allà... És boníssim, no? O com quan érem petits, no? Per poder treure els diners, algú t'ha de fer així amb les mans així. I pujar-te, no? Sí, recordeu sí, quan ho feien de petits? No sí, sé si sí. A tu quan ho feien, però el meu, que era més cutre, sí. Sí? Sí. Jo un col·le molt cutre, el CELA, el col·le més cutre de la història. Ai. Para poder salir al patio le tenías que comprar las pastas caducadas al hermano del director. Ui, sí, sí. CELA, Centro de Estudios de Atlántida. No us menjàveu, no, aquestes pastes caducades? Perquè si no, uns mals de panxa l'hauríeu agafat. No. L'agafaves i llavors et deixava sortir al carrer per una trampeta que tenia per allà i llavors ja t'anaves al futbol. Segur que era una escola, no era una càrcel. Más o menos. De verdad, si tenen a esta escuela, lo sabran. La Modelo. Doncs d'aquesta anècdota de la teva escola, Albert, anem a veure uns balcons que són molt poc segurs. I és que no tenen terra, pràcticament no hi ha terra. No, pràcticament no. No hi ha terra. No, balcó suïcida, no? Has de prendre l'aire perquè, vaja, causa el buit. És una trampa de... És que si surts al balcó estàs mort. Claro, és el típico balcó suïcida. Sí, sí, és un balcó suïcida amb tota regla. ¿Dónde se esconde el amante cuando llega el marido a casa? Se tira por el balcó. És terrible, tío, de verdad. O sea, esto es... El que ha construido esto es un auténtico asesino, es Dexter. És que aquí no surts a prendre l'aire, surts a prendre el terra. Madre mía. Caps directament. De la casa al cielo, ¿no? Sí. En fi... Doncs va, acabem. Què et sembla si acabem les construccions absurdes? Acabem amb una que és la millor. L'he deixat per final, però és que és la millor de totes. Millor que els balcons? Sí, és millor que els balcons. Són unes grades que ens preguntem què deuen costar les entrades de la gent que compra aquestes entrades en aquestes grades, que no veuen pràcticament res. El partit se'l perd sencer o l'espectacle que vagin a veure. No té sentit, no? No, castigadors. Castigadors contra la paret. Espero que siguin les files barates. Clar, però és que aquí la gent s'hi pot seure. Esperem que no posin les entrades a la venda. Però què has de veure, cap per avall? No, Albert, tens una paret al davant. Tens una paret, pràcticament. Claro, tienes el muro enfrente de los asientos. Por eso digo que si lo quieres ver, te tienes que girar para atrás o tienes que hacer algo raro, no lo sé. Habrá un proyector atrás, a lo mejor, que lo proyecte en el partido en el muro, ¿no? Espantoso, espectáctico. En fi, anem a una cosa bona. Jo, quan penso en menjar, l'altre dia vam provar tots l'estic tartar del Mar Roca, del Blau. A l'Edu Mutante li agrada, sobretot, l'enceladia russa que prepara el Marc. Ai, sí, l'enceladia russa, la millor, de Barcelona. És espectacular, en Marc. Jo sempre dic que Mar Roca és el millor xef de Catalunya. El tenim al carrer Londres, a Montaner, i avui ens ensenya una cosa molt senzilla, ja. Veureu com se us fa la boca d'aigua. Una amanida de tomàquet amb pesto, bueno, no sé com ho fa, però està espectacular. Mar Roca, el Blau.
Otra vez al blog de CN de nuevo. Hoy haremos una receta súper simple y que sana, ya veréis que funciona muy bien. Ingredientes: tenemos el tomate, en este caso ya es tomate cherry, pues un tomate cherry bueno, del tipo pera. También tenemos las alcaparras, sal marina, un aceite de albahaca que es muy simple, que lleva 100 gramos de albahaca por un vaso de aceite de oliva triturado. Y finalmente tenemos un poco de apio, que es lo que me da el contrapunto un poco más crujiente. La forma de proceder es simple: es el tomate, lo cortamos por la mitad, le incorporamos las alcaparras, el apio, la sal y una cucharada y media de aceite de albahaca, y finalmente un vinagre, en este caso un vinagre bueno, italiano, que le ponemos poco. Le damos vueltas para que todo esto vaya cogiendo el jugo del tomate con el aceite, que se vaya haciendo como una salsa, y finalmente lo emplatamos con un plato. Es importante que una vez emplatado se coma relativamente rápido, porque lo que hace es que el sabor esté bien armonizado. Muchas gracias. Si queréis ver estas recetas y otras, ya lo sabéis, a través de Instagram, el blaubcn, las tenéis ahí colgadas. Encantado de volver a estar aquí. Buah, el carrer Londres amb Daniel Blau, espectacular aquesta mania de tomàquet, de debò, Marc Roca, el millor xef de Catalunya, i ell sap que és així. I amb raó. I no li agrada que ho digui, perquè no, favor, no, és que és veritat, ho és, Marc Roca. Món animal, Gemma Palet, anem a parlar de gats. Ja sé que a tu i a l'Estefania els gatets us agraden molt. Sí, mucho. A mi no, perquè sóc al·lèrgic i a més em fan por. I una miqueta de fàstic, els gats. Sé que hi ha molta gent que ara li cauré malament, però jo he de dir la veritat. Els gats no els suporto. Soc molt de gossos, però molt poc de gats. Doncs mira, avui... No m'odieis, Estefania? No t'odiem, però avui veuràs uns quants gatets. I comencem amb un primer gat que ha trobat un lloc molt poc habitual per amagar-se, que és a dins d'una làmpada. És aquest gatet, i fa un salt i s'amaga aquí dintre. Ostres! Veieu l'agilitat que té? És com un columpi, no? Sí, és com un gronxador. Una mà d'aquestes que es posen, no? Entre arbre i arbre. Sí, sí. I, doncs bé, aquest gatet... S'ha quedat a dins, eh? Sí, és el seu racó preferit de la casa. És boníssim. És boníssim. Aquest gatet em cau bé, veus? Aquest gatet, visto? Sí, és que tenen una actitud molt graciosa. El que veurem ara et caurà encara millor, perquè és un gatet que, vaja, no sabem si és molt intel·ligent, però es creu que es pot amagar al darrere d'un pal d'escombra. És boníssim. I s'agafa. És que és molt maco, aquest gat. Mira la puteta, com agafa el pal, sisplau. Està de peu. Està de peu i s'està amagant. Algo habrá hecho mal para esconderse. Este también me cae bien, Raya. Me encanta. A mí también. Yo soy amante de los gatos como tú, Albert, pero yo amante de verdad, ¿eh? Y la verdad que estos gatos a mí me encantaría tenerlos. Sí, que... M'agrada molt, ¿eh? És molt mono. Doncs tenim més gats, va. Aconseguireu que en caiguin bé els gats, al final. Clar que sí, tenim més gatets. I ara us presentem el primer club nocturn només de gats. Com? Sí. Això que és un... El agujerito ese, no sé si és un... És boníssimo. Calla. La cançó... La cançó és pegadita, eh? La cançó és bona. Que encara estic al cap amb el que ha dit el mutante. I bailando twerk, també. Hombre, mira, estos gatitos son lo más. Sí, perrea, eh? Un gato que perrea. Gatea, ¿no? Seria. I el seguridad de la puerta es buenísimo. Lo bueno es decirlo del agujero mutante, que yo creo que lo ha pensado todo el mundo, porque solamente lo ha dicho él. Només ho van pensar les ments perverses i pertorbades. Como la de Edu. Como la mía. Yo también lo había pensado, pero no lo he dicho. O com la de l'Albert. Mira, si m'ha passat per mail i tot. No volia criticar el presentador, però vaja, té una ment una mica... Ja. I estem de gats? Doncs no, encara no estem. Encara no? Tenim un molt bo, que és el gat bossa. Mireu el gat bossa. El gat bossa? No. És aquest gat, sí. Així, pot passejar, és molt bona idea. Així no el perd, aquest gat. Un gat amb una corretja no és usual, però això... Sí, i posa les bledes allà penjant. La bossa té utilitat, és a dir, porta bledes i el que ha comprat al súper, i de pas el gat, igual t'ajuda a portar-la i no pesa tant. Claro. Sí, yo lo veo buen invento. Yo me lo llevaría también al gatito así, la bolsa. Pero claro, Estefanía, si compras algo de fruta, muy higiénico no es que sea. Ya, también es verdad, pero luego lo lavo bien, no pasa nada. Por tu gato, lo que sea. Lo que sea. Doncs després d'aquesta passejada pel món dels gats, l'Edu Mutante ens apropa vídeos una mica surrealistes. Surrealistes reals, eh? Som surrealistes, però són reals. En el primer cas tenim una senyora que va circulant per una autopista d'Itàlia
i va en contradirecció. Un camioner l'atura i intenta indicar-li el que ha de fer i avisar-li que, no, que va en contradirecció. A mi em recorda una mica el camioner, aquell senyor dels autos de xocs, dels cotxes de xocs, no? Que et treia quan et quedaves encaixat, que era un senyor normalment amb el cabell molt llarg i de dubtosa reputació. Aquí l'estan avisant que va contra direcció. Sí, li està dient... Tornin dietro qua, signora. Signora, per favor. Que faci marxa enrere i que ell bloqueja els carrils perquè pugui fer la maniobra tranquil·lament. Faccia retromarcia veloce, faccia retromarcia veloce. Llavors, clar, ves, marxa enrere, no? Però que bona persona que li està dient, li està jugant. Jo aturo tot. Menos mal, eh? Sí, però és una autopista de tres carrils. Sí, sí, segons. De dos carrils. Que peligro. I no gira, la senyora? Apresuris, no? No, és que no... La senyora solo tira para atrás. És que què fa? Però no ha girado en ningún momento. Yo creo que no entiende que es contradirección todavía, eh? No, no. Yo creo que la señora ha tirado para atrás y ya está. Dice, yo ya te dejo pasar. Ah, no, ahora gira, mira. No. Está volviendo. Vuelve. Madre, no ha girado, ¿no? Llavors ara us dono tres respostes i heu d'adivinar com acaba això. Pero estoy sufriendo por la señora. Llavors el senyor ha de baixar per acabar de... Bueno, sí, però encara que baixi el senyor, la senyora seguirà tirant enrere, no entendrà res. Sí, sí, sí. Y creo que a estas horas la mujer sigue todavía en la autopista. Y sigue tirando para atrás. Y sigue tirando sin enterarse. Increíble. Fascinante. Es que me fascina la ment humana. Era un vídeo viral d'aquesta setmana, surrealista. Per altra banda, tenim un altre vídeo on demostrem que els dolents, més dolents de la història, qui són? Potser Darth Vader... I? Florentino Pérez. Sí, a mi se me ha cargado ya dos programas, Florentino. Bueno, no sé. Es que se hablan de cosas en los programas de SAN que no nos gustan. Claro. Entonces, el Real Madrid no puede permitirlo. Claro, sí, porque el Real Madrid se respeta. Yo empiezo un programa y pienso, a ver cuánto va a tardar Florentino en cargárselo. De verdad, ya lo pienso, ¿eh? Pues estamos haciendo gestiones para mirar el rombazo. Ah, ¿también se lo va a cargar? Porque no nos gusta. Ah, vale. Bueno, vale, vale. Bueno, en aquest cas, és un gos que s'espanta mirant al costat fos. Està mirant la Guerra de les Galàxies, una de les tantes que hi ha. Sí. Ai, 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 que graciós. Surt Constantino Romero. Ai, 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 pobra. I se va por patas. I se va por patas. És la quarta, ¿verdad? Ai, pobrecito. Ja amagat. Sí, és un Golden, també? Sí. Cada programa surt un Golden, heu vist? Crec que és un labrador, aquest. Sí, labrador. Aquest té menys cabell, té el cabell més curt. És lo que queremos que haga Albert de Sant quan salgo jo en la tele, sí. Pues que se esconda detrás del sofà. Sí, jo mejor que no me vea, mejor que no me vea. En fi, boníssims aquests vídeos de l'Edu Mutante, que a més, jo estic tranquil amb vosaltres, eh? No com aquest gos que estava poró, que estic tranquil, i també estic tranquil amb FIAC Assegurança, 5 lletres que em donen absoluta tranquil·litat, les 5 lletres de FIAC, la millor asseguradora del món. I amb aquesta calma, la nostra model professional, l'Estefania Martínez, ens apropa al Fashion Show, el món fashion més fashion dels episodis. Eso es. Ya sabéis que en esta sección os traigo vídeos de desfiles imposibles. Y bueno, recordaros que en los desfiles la intención es sorprender al espectador y desde luego que lo hacen. Vamos a ver el primer vídeo, que es de un desfile de Victor and Rolf, que decide, bueno, llevar esos focos, incluirlos dentro de la prenda. No. Son unos focos y la verdad que es que se lo complican muchísimo a la modelo. Imaginaros ir caminando así, ni... Pero si eres su pareja, te puedes hacer selfie gracias a ella. Sí, eso sí. Porque ya tienes la luz. Claro, ni filtro ni nada. La luz ya la lleva tu pareja. Si ya nos cuesta cambiarnos con el micrófono puesto, que nos lo tiene que poner Aleix, imagínate con estos focos ahí arriba. No, pero es que estos vestidos son ideal parejas. Ideal, ideal. Sí, sí, muy práctico. Te puedes sentar tranquilamente, claro, tumbar en una cama. Para ir a una boda. De verdad, madre que mía. Yo no entiendo según qué Però cosa. Però la roba no llueix, no? D'aquesta manera, amb això penjat a dalt, a l'esquena. No, no, és que, por... que... A més, com està el preu de les elèctriques ara, encara el que gastarà en pila, això. Sí. Més cosetes. Pues si os parecía un diseño imposible, esta ropa con focos, vamos a ver ahora estas botas.
Esto sí que a mí me parece imposible de llevar. Además, creo que se te pueden deformar los pies. ¿Pero cómo? Tiene dos sí. partes delanteras. Eso es la cosa más horripilante que he visto la meva vida. ¡Quinas sabatas! Horrible, horrible. Son odiosas. Es como un plátano mitumer. Sí. No, y aparte que no apoyas bien el pie, con lo cual se te puede deformar, ¿no? No lo veo nada práctico. Clar, este. Que una cosa es la originalitat, ¿no?, dels dissenyadors. L'altra és l'excentricitat, com unes sabates com aquestes. Jo crec que per llançar penals són ideals, perquè no, el porter no sap com li donar. Home, segur que algun jugador del Barça li aniria bé, perquè el Barça no em fica un penal mai a dins. És que tampoc no lo piten. Que tampoc també és verdad. També és verdad. I tenim més excentricitats dins del món dels models. Vamos a ver un desfile de Balenciaga, que desde luego esto es para analizarlo, pero bien. Porque, bueno, tanto la ropa, como el modelo, como la pasarela parece que está en Marte. Luego, el diseño parece de Halloween y el modelo tiene menos gracia desfilando encorvado. ¡Dios mío! Ay, porfa, oye, soy Caprile. Yo la verdad que esto no lo entiendo. Pero Caprile, ¿esto qué es? ¿La novia cadáver o quién es? Esto parece mi barrio cuando se inunda. Totalmente. Solo falta Rafa Nadal con la escoba y achicando. El model sembla que vagi emprenyat per la vida, va caminant d'una forma. És que va cort. Després vete a una tienda de Valenciana a comprar una camiseta d'algodón y te clavan 600 euros. Sí, sí, es muy caro. Y además esto es de primavera-verano 2023. O sea, que esto es lo que viene para la próxima colección. Sí, sí, yo me lo pongo, pero para ir a un entierro, vamos. Total. Y acabem, ¿en qué? ¿Unas tres sabates? Sí, este último... la verdad que el diseño no parece que sea muy complicado, pero la modelo lo pasa realmente mal. Vamos a verlo. No, esta pobre mujer. Ay, ay, ay. O sea, parece que se va a torcer el tobillo o se lo ha roto. ¿Pero qué le pasa a los diseñadores con los zapatos? ¿Qué quieren? ¿Qué quieren? ¿Realmente matar a las modelos? Estás quedándose cómodas, ¿no? En principio. Sí, pero no lo suelen ser. Y además es que yo creo que es ella también que no se le da muy bien, o que a lo mejor el suelo, porque en realidad el zapato tampoco parece muy complicado de llevar. Pero ella, la pobre, lo está sufriendo muy mucho. Pero está a punto de hacerse una triada en la rodilla. Sí, qué dolor. Sí. I va avançant, amb pas ferm. No es treu les sabates. Tu vas comentar una vegada que et vas treu les sabates, no? Claro, para que no me pasara este tipo de cosas, y si no me iba a caer, digo, mejor me los quito, pues sea así. Estefanía, la gente nos está pidiendo tus anuncios, porque fue Miss Pelo Pantén en los anuncios. Has hecho un montón de anuncios distintos y la gente nos lo está pidiendo. O sea, que la semana que viene queremos verte. La próxima semana lo prometo, de verdad. Vale. I dit això, si no compleix la seva promesa, tindrà un càstig, eh? Home. Per exemple, que el Brian Cárcer no deixi jugar a l'ull viral. Sí, o que també se beba un chupito de tabasco, que dice que le gusta mucho el picante porque estuvo viviendo en México. Si no lo trae, la semana que viene, chupito de tabasco. Vale, hecho. Efectivamente. Yo ya no puedo participar, pero... Brian, ull viral, va, que m'agrada jugar. Ull viral, llega la hora de poder jugar a mi sección de vídeos virales, donde vosotros desde casa y aquí entre nosotros nos peleamos para intentar saber cuál es el desenlace de estos vídeos que os traigo, cada cual más inverosímil. Así que vamos con el primero, que tiene algo que ver con la jungla. Dentro vídeo. Tenemos un señor que parece que está en la jungla y va a hacer un videoblog delante de la cámara, muy contento. ¿Puede ser el fan de la jungla latino? Fan de la jungla versión brasileiro. ¿Qué le pasa al noi que parla? Opció A, li cau una serp verinosa a las mans. Opció B, un mico li llança excrements. Oh. Opció C, un puma es llança sobre ell. Jo vull al mico. Edu. Sí, jo també, mico. Mico, sabia, Albert, mico. Va, un ple. És molt fàcil, eh? Mico, un mico. Y Miku dice Estefanía y al final... Dentro solución. ¿Al final qué? Pues... El hombre está tan tranquilo. Está tranquilo. Una fotito. Atención. ¡No! ¡Le cae una serpiente! ¡Le cae una serpiente venenosa! Claro, tú estás en el Amazonas y nunca sabes lo que te puede pasar. Pero yo prefiero mil veces el excremento que una serpiente, ¿eh? Porque, y esas serpientes del Amazonas son todas venenosas. Tú estás así tan tranquilo y te caen las manos. Más pequeña, peor. Es que no puedo ver serpientes, o sea... Pero la cara del tío es de pavor, ¿eh? Y la cara de Estefanía también, porque dice que no puede ver ninguna serpiente. Tengo fobia a las serpientes, o sea, ni en un dibujo las puedo ver, nada. O sea. Madre mía. Pues ahora tápate los ojos porque te lo están repitiendo. Pues es una salchicha. Sí. Vinga, de moment no hem encertat com és habitual cap de nosaltres. Així que anem a la segona prova de l'ull viral. Pues vamos a los que les gusta tomar un break para fumar y descansar después de una larga jornada laboral. Vemos qué pasa en este vídeo. Es una mujer que estaba fumando tranquilamente y mira hacia ahí porque ve algo. Ve algo y se asusta de algo. Uy. Y se ha visto algo, ¿eh? ¿Qué le pasa a la noia que fuma?
Opció A, fa explotar uns bidons de benzina. Amb el tabac. Opció B, un cotxe l'atropella. Opció C, una moto accidental li passa fregant a ella, eh, Dumutante? A mi m'agradaria la A. La A, fa explotar uns bidons de benzina. No, esclar, seria espectacular, però jo diré que la C, una moto està a punt de... Algo se acerca sí. en el vídeo, se ve. Una la... moto, no? Una sí, moto... Sí. Es que em copien te copian, ¿eh? Pues vamos a ver si Edu Mutante, el único que ha dicho una respuesta diferente, ha aceptado. Pero yo creo que no. Dentro vídeo. Y, madre mía. Una moto le pasa la atención rozando, pero rozando. Larguero. Sí, sí. Y vemos el bar. Que podía haber pasado una... No se tira, no, ¿eh? Un catástrofe, pero totalmente. No es un jugador del Madrid que se tira al área. No, la hacen caer. Sí que nos ha tirado. No hay contacto. No hay contacto, pero... Porque le ha pasado rozando. Muy bien, de momento, Albert, me está sorprendiendo. Bueno, no han acertado ellas porque me han copiado. Ya, claro. Porque te han copiado. Però si mai veus... encertes res, Albert, és la primera vegada en tots els tipis que encertes alguna. I què? Però m'heu copiat les dues. Primer ho he dit jo. No hauria de valdre el punt d'ella. Era la venganza. Pues ya verás com en este último vídeo sí que no lo vais a acertar porque no me lo esperaba ni yo. Dentro vídeo. A ver. Tenemos una tortuguita con un gusanito. Uy, uy, uy. Vamos a ver. Lo coge. ¿Seguro que es un gusano? Sí. Una tortuguita. No es un glory hole de estos, ¿eh? No. ¿Qué li passa a la tortuga? Opció A, es menja el cuc de terra i vomita. Opció B, el cuc de terra intenta cruspir-se a la tortuga. Opció C, la tortuga llança el cuc a la cara de la noia que està gravant. Home, a mi m'agradaria la B. A mi m'agradaria la C. Imagina't una noia que està gravant i li cau un cuc a la cara. La B. La B. És el gusano que intenta comer-se la tortuga. I tu, Estefania, se come el gusano i vomita, perquè no li gusta. Sí. Però si estan muy buenos los gusanitos. Dentro su... Está allí la tortuguita, preparándose para comer. Es menja el cuc. Atención. Pero atención, porque el cuc... Parece que se está resistiendo el gusano. El no quiere salir. El que sembla, ¿eh? I ha de ser el cuc de terra que intenta cruspir-se la tortuga. No, el cuc té més força que la tortuga. Té més força el cuc, és increïble. Em fa un fàstic, això, en sèrio. I això que està blandito, el gusano. I això que està blandito. I a ti, esto, Estefania, no te da fobia? Sí, también. También. Todo lo que se arrastre así no me gusta nada. A mi tampoc. I alargado y todo lo que sea. Y Mutante acaba de acertar, ¿eh? Ah, sí? Mutante acaba de acertar. Sí, feia setmanes que no estava. I tant que han sortit. Felicidades. A veure, no cucs, però si vosaltres voleu seguir menjant, perquè no som batuts els que anunciarem ara. Si voleu seguir menjant bé, sense passar gana, i a més perdre 7 quilos en 3 setmanes, jo us garanteixo que això s'aconsegueix amb el plan 1, 2, 3. Jo us vaig dir l'altre dia que jo l'he fet, jo vaig perdre 7 quilos en 3 setmanes, però també ho ha fet el meu amic Andy, el meu amic Javier Álvarez, el pirata del Bierzo, i en fi, moltíssima gent que ens està veient sap que és cert, que no som batuts, Gemma, que segueixes menjant, i que en 3 setmanes, amb uns sobres que et prens a qualsevol lloc, perdràs 7 quilos, amb només aquestes 3 setmanetes, com us deia. Doncs sí, seguim menjant i amb aquestes 3 setmanes, la primera el que hem de fer és prendre uns sobres de pinya que ens ajuden a drenar l'organisme, a sentir-nos més lleugers, i aquí ja perdem una talla i també l'accés a volum i de líquids. Amb la segona setmana hem de prendre els sobres de taronja que tenen fibra i probiòtics i aquí ja perdem més de 4 quilos. I amb la tercera setmana acabem amb les càpsules cap de greixos que ens ajuden a estar més saciats, a no tenir tanta gana i acabem perdent aquests 7 quilos garantits amb el plan 1, 2, 3, que no són batuts. Seguim menjant, només són sobres i unes càpsules. I unes càpsules. Podeu trucar i us arribarà a casa sense despesa d'enviament. 650, 51, 52, 53. 650, 51, 52, 53. I us arriba demà mateix a casa sense cap despesa i us regalen el té detox, el lipo i el drena. I creieu-me, és barat, eh? No és car. En 3 setmanes, perdeu 7 quilos. 7 quilos en 3 setmanes. 650, 51, 52, 53. 650, 51, 52, 53. I amb el pla 1, 2, 3, Gemma Palet, això s'ha acabat ja. Doncs sí, ja s'ha acabat el zipi-zapin d'avui. Moltes gràcies, com sempre, per acompanyar-nos un dia més a tots i a totes. Que ràpid passa, això, eh? Adéu. Adéu, adéu, adéu. Adéu.